Sí, molt bon dia. En primer lloc, voldria agrair a l'organització la possibilitat de poder estar aquí amb vostès per compartir una recerca que hem dut a terme amb passió, amb moltes ganes. Parlo en plural perquè també parlo en nom del professor Kenji Matsuda, de la Universitat Keio de Tokio, que malauradament li ha estat completament impossible poder estar avui aquí amb nosaltres. Em centraré en un guió que m'he escrit sobretot per cenyir-me el temps assignat, per no excedir-me, a fi de presentar d'una manera molt sintètica una recerca iniciada ja fa uns quants anys amb la voluntat de donar a conèixer les relacions, els vincles entre Picasso i les arts del Japó. Potser el primer a destacar és que aquest és un tema que ha estat poc tractat. Probablement m'imagino doncs, que per alguns motius, dos motius centrals, d'una banda doncs, perquè el mateix Pablo Picasso va dir en diverses ocasions que no tenia cap interès per l'art japonès, i d'altra banda també perquè doncs, probablement el fet de que moltes de les fonts són fonts japoneses, l'accés a elles, la llengua, és probable doncs, que hagi pogut tenir algun factor en quant a barrera per a alguns estudis. De totes maneres, aquesta no és la primera vegada que es parla d'aquesta relació. No és el primer cop que algú parla d'aquests vincles entre Picasso i l'art japonès, a banda, evidentment, de l'exposició Imatges secretes que vam fer amb la Malène Gual el 2009 al Museu Picasso a Barcelona. Tenim molta gent que abans doncs, que ha comentat, sigui d'una manera molt breu o d'una manera més extensa, alguns dels aspectes prou interessants que crec que després podrem desenvolupar. He triat només alguns exemples. Poden veure com el 1905 es destacava la similitud de Picasso amb estampes japoneses, Unamuno parlava del japonisme de Picasso, als anys 30 es parlava al Japó de la influència de Picasso en l'art japonès. Més modernament tenim alguns biògrafs picassians, he posat l'exemple de Palau i Fabra, com aquest és un text, un manuscrit inèdit de la Fundació Palau, dedicat precisament al japonisme en l'obra de Picasso, que són notícies o estudis o comentaris que tots ells ens recorden doncs, que encara avui aquest també pot ser un tema d'estudi. Per part nostra, el que intentarem serà explicar en quins termes i en quin context Picasso es va sentir realment o es va poder sentir realment atret per les arts del Japó. Molt sintèticament, en el procés de descoberta de l'art japonès en Picasso podem arribar a diferenciar unes tres etapes bastant desequilibrades, tot s'ha de dir, però per estructurar una mica unes tres etapes, la primera de les quals seria Picasso en el context del japonisme com a fenomen global, com a fenomen internacional que també es viu des de Barcelona. Una segona etapa, probablement més sincera, de descoberta pròpia de Picasso que es produeix sobretot entre l'any 5 i l'any 7, però especialment destacaríem a partir dels anys 30 quan s'inicien tot un seguit d'aproximacions múltiples, paral·leles, complementàries, elements diversos de la cultura i de l'art japonès que van atraient a l'artista al llarg de la seva vida i que constitueixen doncs, el gruix principal de la recerca. Respecte a la primera etapa, crec que és coneguda, per tant, no hi entrarem, remeto les exposicions Japonisme, Caixa Fòrum, Museu Picasso, Imatges secretes, només per recordar com ja en l'etapa de joventut a Barcelona Picasso es va relacionar amb el japonisme a través d'alguns dels referents de joventut, com podien ser Rossinyol, Casas, Utrillo, Nonell, o directament fins i tot a través del seu pare, que també es va aproximar en dates anteriors a aquest fenomen. Recordar 1896-7 ja dibuixa aquesta dona japonesa, cap al 1900 agafa com a referents a Toulouse-Lautrec, a Degas, que aquests sí van estar clarament marcats per l'art japonès, com s'aproxima a Sadayako, etc. Però crec que cal optimitzar el temps i per tant crec que és més interessant doncs, centrar-nos en aspectes que poden ser menys coneguts. Per exemple, és a partir del 1905, un cop ja està instal·lat a París, quan sembla ser que Picasso es comença a interessar, com deia, d'una manera més sincera per l'art japonès. Sabem que entre el 1905 i el 1906 Picasso va tenir ocasió de descobrir les magnífiques col·leccions d'estampes japoneses de Havilland, d'Stein i algunes d'altres. En aquest punt és interessant veure com just en el moment en què aquest és un comentari bastant conegut, Gertrude Stein, que comenta doncs, que Picasso li diu que no li interessen les estampes japoneses de la gran col·lecció de Leo Stein, doncs en aquest moment, el 1906, poden veure com el carnet
català, apareix escrit com el mateix Picasso nota els dies i les hores per poder anar a veure la col·lecció de Secret Bing, una de les més grans col·leccions d'art japonès de l'època que hi havia, que s'estava exposant per la venda a París. Aquest fet pren sentit quan ho posem en relació amb l'obra, amb el que fa Picasso en aquests moments, en obres del 1905 al 1907 aproximadament, sobretot el Tornar de Gósol. Aquí tenen un exemple, és un paisatge amb tinta xinesa, evidentment fet per Picasso, és del carnet 13 al Museu Picasso de París, que és un paisatge igual, similar als que es van exposar de la col·lecció Bing, igual als que tenia Haviland, igual als que tenia Stein a la seva col·lecció dins de casa seva, que per tant Picasso va poder veure sense cap mena de dubte, i per tant detalls com aquest o d'altres d'aquest mateix carnet 13, no cal anar més enllà, ens demostren uns vincles que semblen que són prou interessants. Aquí poden veure dibuixos d'animals fets amb llapis amb una sola línia, i al nostre parer, doncs, per exemple, en aquest cas es pot posar en relació amb una de les obres més conegudes, un dels llibres més coneguts de Hokusai, que és Ippitsugafu. Ippitsugafu vol dir literalment dissenys d'un sol traç de pinzell, exposats a la galeria on es venia la col·lecció del Bing. Un llibre que tenia Haviland, un llibre que sabem que tenia Stein, un llibre que tenien companys de Picasso a Barcelona. De fet, en aquest cas, perquè posem només aquest exemple, aquests dissenys, a més, que estaven fets per il·lustrar una obra de Poliner, que al final no va il·lustrar Picasso, van ser alguns d'ells passats a l'art de la xilografia, que és una tècnica molt inusual en Picasso, però en canvi paradigmàtica, idiosincràtica, pròpia, característica dels gravats japonesos que en aquesta època doncs, encara corrien en gran quantitat a París. De totes maneres, més enllà de dibuixos, més enllà de notes, de carnets, tal com diu la premsa de l'època, hi ha diversos olis del període rosa que tenen un clar paral·lelisme amb gravats japonesos de les col·leccions que sabem que Picasso va conèixer. Amb això no estem dient que hi hagi cap referència directa a aquest gravat amb aquesta obra. No creiem que tingui sentit, en aquest cas. Estem parlant de sinergies, de confluències, amb unes obres, amb unes formes que de fet eren compartides amb molts altres artistes. No cal anar més lluny, Degas o Juli González, per exemple, artistes que tenien també aquest vincle amb l'art japonès i que van utilitzar doncs, aquest mateix llenguatge. El que és interessant és veure com, estant a París, i a mesura que aquest japonisme europeu va anar passant de moda, Picasso es va anar sentint atret o va anar descobrint, es va mostrar cada cop més interessat per aspectes concrets de la cultura japonesa. A l'esquerra poden veure algunes de les primeres parelles de Picasso, totes elles vestides amb kimono. Hi ha una carta de Picasso a Kampweiler del 1912 des de Ceret en què li diu porta'm el meu kimono groc que passaret, en el mateix moment en què hi ha Eva Güell, que hi ha Haviland allà baix, l'any següent sort, per exemple, Brac lloga una casa d'estil japonès. Hi ha moltes notícies que ens parlen d'aquest gust a l'entorn de Picasso, però potser el més revelador és veure com en aquests moments Picasso torna a dir no m'interessa l'art japonès, i en aquest moment en què diu no m'interessa l'art japonès, una fotografia com a mínim el que ens demostra és que Picasso dins el seu taller almenys tenia una estampa japonesa que va col·leccionar, que formaria part d'una col·lecció i que va perdurar a les seves mans al llarg de tota la seva vida. Ara és quan Picasso entra en contacte amb artistes japonesos instal·lats a París, com Fujita, que al seu torn són artistes que durant, en aquest cas de Fujita, durant un breu període de temps es mostren influenciats o veuen de les aportacions de Picasso, en aquest cas del cubisme. Poc temps més tard, el mateix Picasso contracta una model japonesa de la qual se'n conserven alguns olis. Sabem molt poques coses. Roberto Otero deia doncs, que aquesta model era tan guapa que posava tan gelosa l'Olga doncs, que Picasso la va haver d'acabar despedint. Però perquè ens situem, és als anys 20 i és als anys 30 quan París va veure augmentar d'una manera significativa el nombre d'artistes, el nombre d'escriptors i el nombre de periodistes japonesos, en part gràcies al desenvolupament del periodisme artístic i cultural del Japó. En aquest context, cal destacar diversos crítics, diversos escriptors, periodistes japonesos que van entrar en contacte en directe amb Picasso. Podem dir Gishi Minegishi o, per exemple, Kuninosuke Matsuo. Matsuo, per exemple, va tenir un paper rellevant en la difusió de la cultura japonesa, va traduir importants llibres de cultura japonesa sobre budisme, sobre teatre, sobre poesia japonesa, alguns d'ells il·lustrats per Fujita. Un exemple
el tenim amb el recull de haiku del segle XVII titulat Les Haikai de Kikaku, que va ser un best-seller a l'època i que Matsuo va regalar en persona a Picasso i que, segons Matsuo, Picasso li va dir que no només que el llegia, sinó que fins i tot li llegia el seu fill Paul. En tot cas, als anys 30, Minegishi també comenta que Picasso en aquells anys llegeix poesia haiku. Vàries persones comenten en aquests anys l'interès de Picasso pel haiku, i això ens ha permès ara una persona dins del grup amb qui estem fent la recerca que comenci a explorar la possibilitat, perquè hi ha alguns elements curiosos, les relacions entre algunes poesies, alguns textos de Picasso i la poètica japonesa. Un altre aspecte destacat en Picasso és l'interès per una manera molt japonesa de representar la natura. Tots sabem que Picasso era un gran amant dels animals, tenia llibres il·lustrats japonesos que mostraven flors, insectes, plantes, però el més interessant és veure l'evident similitud que hi ha entre alguns dels llibres il·lustrats per Picasso i els seus equivalents japonesos. L'Estuach Natuvel, il·lustrada el 36, publicada el 42, doncs mostra alguns exemples d'aquests d'animals, plantes, ocells, insectes, flors, que semblen veure precisament d'aquesta tradició japonesa. Només a tall d'exemple he posat algunes de les mostres de llibres japonesos que Picasso va poder conèixer a Barcelona entorn als tallers dels seus amics, en aquest cas Sebastià Junyent, però és que tampoc cal anar tan lluny, tampoc cal anar tan endarrere, al mateix París n'hi havia centenars. Poc abans que Picasso fes aquests llibres, Fujita, que els coneixien perfectament, acabava de publicar a la mateixa ciutat de París llibres sobre animals, reculls de haiku, alguns d'ells traduïts per Matsuo, que és qui li regava els haiku a Picasso, on apareixen exactament els mateixos models. I això no és que passi només un cop, ho trobem en diverses ocasions, ho trobem en diversos gravats, ho trobem en altres llibres, posat en aquest cas de Memoir d'Homme del 1950. De totes maneres, una de les aportacions de l'art japonès que més van atreure a Picasso va ser especialment el sumier, la pintura monocroma a tinta xinesa. Ja ho hem vist el 1907, però sobretot ara, a partir dels anys 40 i sobretot durant els anys 50, quan Picasso sembla que va fer un nombre més important d'obres que demostren aquest interès. Carnets, àlbums de petites dimensions, sèries com la Tauromàquia, fins i tot obres de grans dimensions com els decorats del Chant Funèbre, que són obres que demostren el que el mateix Picasso va manifestar a diversos japonesos amb qui va estar parlant sobre aquest tema. Deia, no comprenc per què vosaltres, no comprenc per què els japonesos imiteu l'art europeu en lloc d'utilitzar la tradició del sumier, la tinta xinesa. I aquestes declaracions lliguen amb altres declaracions, n'hi ha bastantes, sobre el seu interès per la cal·ligrafia japonesa ja als anys 20, als anys 30, als anys 40, als anys 50 i als anys 60, és a dir, pràcticament tota la seva vida des dels anys 20 i 30. Okamoto Taro, un pintor importantíssim al Japó, en una visita que fa a Valogui la primavera del 53. Fixin-se què és el que recordava d'aquesta visita. Què li va dir Picasso? Estic pintant sumier, deia Picasso, i estic escrivint amb caràcters japonesos de debò. He escrit molt. Mira, aquests plats m'han sortit malament per culpa de la cocció. Yokamoto diu, m'ho diu ensenyant-me dos o tres plats amb motius totalment abstractes i un altre on es veu clarament un ocell sobre una branca de cirerer, com les obres sumier japoneses de traç intens. Això és un caràcter japonès, em diu Picasso. Aquí escèpticament Okamoto deia l'altre plat també amb un disseny abstracte perquè no representava cap kanji, també deia que mostrava un caràcter japonès, però era molt difícil poder-hi arribar a llegir alguna cosa. Probablement saben també que Picasso tenia una col·lecció molt interessant de gravats japonesos del segle XVII, XVIII i XIX, majoritàriament eròtics, que en el seu moment ja van posar en relació amb l'obra eròtica de Picasso, tant de joventut, dels primers anys de la seva vida, com de la maduresa i dels últims anys, sèries com Rafael i la Fornarina. Però fixin-se què és el que deia exactament Picasso respecte a la seva col·lecció. Deia, hi ha un tipus de gravats antics japonesos fets amb línia negra característica del sumier i pintats a mà només amb color vermell. Aquests m'encanten, en tinc molts i són eròtics, són magnífics. Com en aquest cas, hem localitzat comentaris i bastantes obres que demostren l'interès de Picasso no només pels ukiyo-e, no només pel shunga, no només per l'erotisme japonès, sinó que també pel sumi-e i específicament
pel que es coneix com a shodo, és a dir, l'art de la cal·ligrafia japonesa, que Picasso va practicar amb gran interès, fins i tot escrivint el seu nom en japonès i adoptant una d'aquelles tantes identitats que va adoptar al llarg de la seva vida i que estem comentant doncs, en aquest congrés. De fet, en ocasió de la presentació al Japó de la gran exposició de Picasso del 1964, quan es presenten les Menines, fins i tot va arribar a signar algunes obres en aquest moment i posteriorment en japonès, com si fos realment un artista japonès, Picasso, en alfabet en katakana. I això ens porta encara a un altre pilar fonamental de la nostra recerca, que és la recepció i l'impacte de Picasso al Japó, dins del panorama artístic japonès, ja des de la dècada de 1910, sobretot als 10, però sobretot als anys 20, quan diversos pintors japonesos comencen a aproximar-se a l'obra de Picasso i se senten atrets, i també s'hi pot observar la seva influència, però al mateix moment Picasso, la seva obra, comença a ser presentada al Japó. Hi ha algun cas especialment interessant, com l'exposició d'art d'avantguarda europeu celebrada a Tòquio als anys 30, organitzada per Matsuo i per Minegishi, que Picasso coneixia perfectament. Tal era l'interès de Picasso per aquest intercanvi artístic amb el Japó, que en aquest cas doncs, va proposar cedir en préstec les seves obres a canvi de que portessin a París, i llegeixo textualment, les millors obres contemporànies i d'avantguardes de Sumier. L'impacte de Picasso al Japó va ser enorme, en molts aspectes i amb molts artistes diferents. De nou, doncs, ara que celebrem els 80 anys del Guernica de Picasso, i ja que no tenim temps, hem triat una sola imatge, que és aquesta pintura de Yamamoto Keisuke, Hiroshima, que és una de les obres més icòniques i conegudes també de la pintura moderna japonesa, pintada precisament amb el llenguatge de Picasso, però aquest és un tema que, com comento aquí, ara només puc deixar mínimament apuntat. El subtítol de la presentació era Diàlegs, influències i confluències, perquè som conscients de tots aquests flaixos presenten o ens mostren la possibilitat de tractar o llegir-ho amb lectures molt obertes, complexes, en ocasions lectures contradictòries, però lectures també suggerents, que en definitiva ens parlen de Picasso com un artista universal, que també es va sentir tret doncs, per aspectes concrets de la cultura japonesa. Pensin que en un moment o altre es va interessar per l'ukiyo-e, el shunga, el zotsu-e, el haiku, el sumi-e, la cal·ligrafia, la ceràmica, l'origami, fins i tot el món de les geishas. Hi ha altres aspectes que ens permeten remarcar doncs, tota aquesta sèrie de confluències significatives, fruit d'interessos, fruit de contextos, fruit de tendències, fruit d'uns coneixements que aquí només apuntem, però com comentava Ferran Adrià, el que ens mostren és precisament aquesta voluntat de comprendre l'art en majúscules que tenia Picasso sense cap mena de fronteres i acceptant les aportacions que poguessin venir d'allà on fos. Tenen a la pantalla alguns dels molts exemples que ens ha permès desenvolupar un discurs evidentment molt més complex i amb molts més matisos. Sàpiguen que esperem que aquesta recerca culmini amb una gran exposició a Tòquio, que estem començant a preparar, però sàpiguen també que teníem la il·lusió de compartir a Barcelona aquesta recerca, així que de nou un agraïment a l'organització per deixar-nos aquesta oportunitat de participar avui aquí. I sobretot moltíssimes gràcies també per la seva atenció. Moltes gràcies.